que és una fira d'alimentació ecològica i podríem dir que és la fira més representativa de tot Europa, quasi a nivell mundial fins i tot. Està situada en Alemanya i, com dic, és això, és la fira per excel·lència del món ecològic. Nosaltres, a Alternativa 3, ja participem en moltes fires a nivell nacional, de fet a totes, però a nivell internacional, BioFAC, doncs, hem d'estar-hi també. Portem des de fa 15 anys que anem, estem anant a visitar. Algun any sí que havíem estat doncs, com a convidats i des de fa 3 anys som ja expositors. I ja et dic que tindre un stand a BioFAC et dona molta imatge, et fa que et coneguin a nivell internacional, a nivell europeu, i és molt important i és una gran oportunitat per nosaltres. En el nostre stand exposem tots els nostres productes, a més fem degustació. La idea és que el públic pugui provar, pugui degustar els nostres productes, pugui conèixer-los i després doncs, estigui interessat en adquirir-los. No? A més, a part de portar tot el nostre producte, sempre presentem novetats. Aquest any doncs, seguim amb la novetat de les càpsules, que tenim unes càpsules de cafè per les màquines Nespresso. Doncs això és una gran novetat, perquè són ecològiques, són de comerç just i biodegradables. Llavors també presentarem uns cacaus amb nous formats, cacau instantani sobretot. Nosaltres tenim una gamma de cacaus que els elaborem aquí mateix i bueno, presentarem uns nous formats. Des que estem participant a la fira com a expositors, anem amb Prodeca cada any des de fa 3 anys. Doncs el primer any ja teníem prèviament un contacte des de Suècia d'una organització de comerç just. Ens van trobar allà i van començar a comprar cafè d'aquest tipus de soluble, liofilitzat. I a partir d'aquí doncs, bueno, van fer diverses propostes d'altres productes. Ara estem ja negociant amb cacaus solubles d'aquest tipus. I després allà van començar a fer l'any següent contacte amb una organització d'Alemanya amb qui ja tenien també prèviament algun tipus de relació i a partir d'aquí van començar també a vendre algun tipus de cafè d'aquests que tenim de càpsules i caramels. A poc havien començat amb al voltant de 10 o 15.000 euros el primer any i ara ja estem al voltant de 60.000 i preveiem que podem potser doblar en aquest any, ja depèn de com vagi la sort del mercat i com estigui tot. No? Però tenim ja un nou contacte també a Polònia, que és un país que està creixent molt amb l'interès en producte biològic, de comerç just també, però s'ha de tenir en compte que aquesta fira és de producte biològic, és la fira de referència pràcticament a nivell mundial, perquè va ser la primera que va començar amb un tamany, amb una entitat suficient per començar la venda de producte biològic. Nosaltres som una cooperativa que venem, elaborem productes de comerç just i els venem. Ja només això, a mi em sembla que és... bueno, bàsicament el comerç just és una eina molt, molt forta de desenvolupament humà, perquè primer de tot estàs donant... Primer de tot estàs pagant millor la feina que fan aquestes persones, aquests agricultors, i que si els hi paguessin bé la seva feina ja no necessitaríem cap mena de projecte de cooperació, perquè ells tenen una feina. I a més, és gent que amb aquesta cooperativa s'empodera. Per tant, nosaltres creiem que el comerç just és una eina clau pel desenvolupament humà. Aquest any ja hem complert pràcticament el que estava la subvenció de l'Ajuntament de Terrassa del voltant de 18.000 euros que s'han anat directament a la promoció d'estudiants amb becaris i també a la posada en marxa, més que la posada en marxa, el manteniment i el desenvolupament de l'aula informàtica
que permet als fills dels productors de cafè que ens serveixen doncs, tenir un futur, tenir uns estudis i per la cooperativa mateixa tenir una inversió en aquests estudiants de cara a que el dia de demà no siguin més emigrants cap a d'altres països, sinó que estiguin allà.